Benvinguts i ben trobats, tots plegats. Seguim capficats en trobar respostes a preguntes inquietants que a tothom ens preocupen. Us saludem amb molt de gust en Joan Carles Penyalbert, llicenciat en Teologia, l'Edgar Pérez, tècnic de so, i un servidor, en Jordi Abad, que intento conduir el diàleg per tant de trobar algunes respostes que ens resultin satisfactòries. Al programa passat vàrem examinar algunes declaracions bíbliques que ens poden resultar confoses en una lectura ràpida. Què hi ha darrere la mort? Seguim vivint de forma incorpòria? I vàrem treure aigua clara de totes elles amb l'ajut del pastor Penyalbert, que és llicenciat en Teologia, i d'això una mica hi entén com per poder-nos explicar. Avui enfrontem un altre aspecte que ha tingut espantats els cristians al llarg de la història i confiem en que el pastor ens torni a ajudar per comprendre-ho. Quan morim, anem al cel? O potser la pregunta és més inquietant, perquè existeix la possibilitat que anem a l'infern? Potser el nostre destí bullir eternament a les calderes d'en Pere Otera? Avui repassem algunes d'aquestes teories i comprovarem si són bíbliques o exportades des de fora del relat bíblic i, de pas, ens acostarem a la cosmovisió bíblica del que passa després de la mort. Comencem amb una declaració de l'apòstol Pau. Sí, aquí trobem a Primera de Tessalonicens 5:21 aquest consell que és molt útil per tots nosaltres sempre que obrim la paraula. Examineu-vos tot i retingueu el que és bo. Sempre que obrim la paraula de Déu, primerament, que bo que és demanar la direcció de l'esperit que la va inspirar, no? I que ens té que donar a nosaltres l'enteniment per no cometre greus errors a l'hora d'interpretar. Doncs esperem que sigui l'esperit el que ens guiï i que ens vagi dient si l'ànima va a l'infern, a l'interior de la terra, al purgatori, o l'esperit humà pot purificar-se i fer-se mereixedor de pujar al cel, al paradís, a la presència de Déu mateix. Anem a veure si traiem aigua clara de tot això. D'on ve aquesta creença? És curiós perquè és interessant. Tenim que anar-nos al segle XIII i començaments del segle XIV per trobar-nos el primer relat a la Divina Comèdia de Dante Alighieri que fa menció d'aquest viatge fictici de l'ànima després de la mort. I és molt interessant perquè és aquí i no a la Bíblia on ens trobem aquesta teoria o aquest dogma que van després defensar en un moment de la història del cristianisme els que van agafar més caliu, més poder, no?, a l'hora de la nostra història cristiana. O sigui que aquest plantejament, aquesta argumentació, es va convertir en teològica. Sí, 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 d'alguna manera va impregnar o poder, perquè van veure que realment aquesta manera de pensament podria ser com va ser, de fet, i la història ho recull, va ser un gran negoci. La por sempre fa que les persones que no tenen el coneixement, a l'accés, com no es tenia en aquells moments, a la paraula de Déu, els podries portar cap aquí, cap allà, a la teva bona voluntat. Bueno, anem a veure els passatges en els que, d'alguna manera, trobem possibles contradiccions, però veurem que no és així. Estava pensant, hi ha una expressió de Jesús on esmenta els corcs immortals i el foc que mai s'apaga. Això, com podem interpretar aquestes expressions i si les podem lligar amb l'assumpció teològica d'aquest plantejament de Dante Alighieri? Sí. Aquesta primera expressió es troba a Marc 9, 43 i 48 i diu així: si la teva mà t'ha de fer caure, talla-te-la, perquè més et val entrar manc a la vida que conservar les dues mans i anar a parar a l'infern al foc inextinguible. Si el teu peu t'ha de fer caure, talla-te'l, més et val entrar a la vida coix que conservar els dos peus però ser llançat a l'infern. I si el teu ull t'ha de fer caure, treure-te'l, i més val entrar en el regne de Déu amb un sol ull que conservar tots dos i ser llançat a l'infern, on el seu corn no mor i el foc mai no s'apaga. És aquesta idea que comentaves. Anem a veure d'on surt aquesta expressió. Quan anem a l'Antic Testament, això és una cita que fa al·lusió a Isaïes 66:24. El context del capítol 66:24 està parlant de com acabaran totes les coses en aquest món i com hi hauran dos grups, uns que d'alguna manera, quan acabi el judici, gaudiran de la vida eterna i del regne celestial, més hi hauran altres que tindran unes conseqüències
eternes, definitives. Com expressa això? El verset 24. I quan surtin veuran els cadàvers dels homes que es van rebel·lar contra mi, perquè el seu corn no morirà i el seu foc no s'apagarà, i seran una abominació per a tot ésser humà. És a l'escenari d'una gran batalla i el resultat, després d'una gran batalla, què veiem? Cadàvers. I els cadàvers, hi ha dos possibilitats en aquest final tremendo que patirà aquest món. Uns cadàvers seran consumits a foc, i quan parlem de foc etern, és un foc no que no s'aturi mai, sinó que les seves conseqüències són eternes, decisòries. Quan s'apagui la flama, solament quedaran cendres. És l'extinció d'allò que crema. I en el cas del corn, exactament el mateix. Si no li afecta el foc, li afectarà aquest cuc que es menjarà fins que no quedi res d'aquell cos. Està parlant, fent d'alguna manera al·lusions metafòriques amb les conseqüències finals de tots aquells que s'han capficat en una batalla afrontant la realitat i la justícia de Déu enfront d'ell i s'han alineat amb el que no tenien que alinear-se, no? Que és l'enemic, en Satanàs i en tot el món de l'odi i de la injustícia que patim ara en aquest món. O sigui, que ens estem referint a una desaparició total i definitiva. Correcte. És aquest el concepte. És aquest el concepte. I tenim, ara veurem més passatges que van en aquest mateix sentit. Estic pensant que el fi i el cap ens salvem o ens perdem completament. O sigui, no hi ha terme mitjà. Exacte. O et salves del tot o et perds del tot. Sí, segueixes vivint eternament o segueixes... No, desapareixes totalment eternament. Correcte. No hi ha aquesta opció intermitja, no? Que moltes vegades poder aquest purgatori de la Divina Comèdia ens van encasillar amb unes idees, bueno, intermitges, no? Entre aquí i allà, i després ho comentarem una miqueta més. Com això no existeix bíblicament. També trobem a la Bíblia alguna expressió de foc etern, però clar, ja ens has dit que és les seves conseqüències, no la seva duració. Molts creients, inclús cristians, segueixen creient que els dolents seguiran per sempre més cremant a l'infern. Llavors, què hi ha de cert amb aquesta creença o com la podem argumentar o desargumentar bíblicament? Tenim la sort que a la pròpia paraula de Déu, per exemple, tenim el text de Judas, verset 7, i ens parla que tenim un exemple de lo que succeeix aquell que pateix el foc etern. I això és molt interessant. És el verset 7 i diu així: igual que Sodoma i Gomorra i les ciutats de l'entorn, que d'idèntica manera que ells es van lliurar a la luxúria, llançant-se darrere del vici carnal contra natura, s'han convertit en una lliçó sofrint la pena del foc etern. Ja podem anar a buscar a les terres de l'antiga Canaan. Es creu, es pensa. Alguns diuen que aquesta zona de Sodoma i Gomorra podia ser al sud del Mar Mort. Però bueno, d'igual, encara que fos al nord, si encara estiguessin enceses aquestes ciutats, imagineu-vos quin punt de reclam turístic per tothom, no? Tothom aniria allà, què passa amb aquestes flames o aquestes ciutats que no s'aturen mai la seva flama? Però veiem que això no és així ni de lluny. Així que està molt clar, i quan examinem els textos veiem que és molt interessant que la paraula que s'utilitza en hebreu per etern, olam, o en grec, aió, tenen diferents significats, segons el context on està situat. Per exemple, quan es refereix a Déu, està clar que etern és un atribut que solament li compet al Déu de la creació, al Totpoderós. Ell és etern, és l'únic que és immortal. Ara, quan aquesta paraula ve relacionada amb els éssers humans, la trobem que està limitada al temps de vida de cada persona. I la seva significació és per sempre que estigui viu aquella persona a la que assenyala. Però també, per exemple, tenim quan qualifica el foc, que és el que estem en aquest moment analitzant. Cada vegada que parla del foc etern, el llac de sufre i de foc, parla sempre de que les conseqüències d'aquell foc és la consumació total i definitiva de lo que està cremant. Aquell foc no l'apaga ningú, l'encès al Totpoderós i no hi ha cap cos de bombers que ho pugui aturar. Aquesta és la implicació que té en aquest context. I un cop complerta la finalitat per la qual ha estat encès aquest foc,
el mateix Etern la paga i s'ha acabat. Sí, com a Sodoma i Gomorra. Sí, de fet, en Apocalipsis 20 ens parla, fent al·lusió a aquest foc, com definitivament és una expressió que ens porta a lo que és deixar d'existir. Surten dos passatges, un a Apocalipsis 20 i 21, torna a parlar d'ell, de ho lliga a la segona mort, i la segona mort és després del judici del mil·lenni, quan ja ve definitivament per acabar no solament tota la maldat de la terra, sinó ja ve a extingir, i així ho diu la paraula de Déu, a fer desaparèixer la mort i el sepulcre, no? O sigui, definitivament, fins i tot, tota la conseqüència de la maldat del món queda tot extingit. Aquest és el foc etern. Hi ha una altra qüestió que podríem tocar així ràpid. Tot i que l'infern, l'infern de foc, o diguem-li com vulguem, llac de foc, infern, el foc aquest al que ens estem referint, la veritat sobre l'infern que ens revela sobre l'amor de Déu, especialment en contrast amb la idea del turment etern. És a dir, que aquest foc d'alguna manera manifesta una consideració divina cap a aquelles persones que no es mereixen viure. Perquè tindre'ls eternament patint, o sigui, imagina que diu, no, ara farem el foc a 100 graus perquè es vagin bullint, no? No, no. És que són conceptes, quan reflexionem amb aquestes temàtiques, veiem clarament que és un concepte de la manipulació que el gran enemic de Déu, Satanàs, ha fet perquè l'atac és directe amb el caràcter de Déu. El que volen socavar aquestes falses doctrines és la puresa del caràcter de Déu, que és un Déu d'amor i de justícia, però mai de venjança ni d'aquestes històries, d'aquestes doctrines que són alienes a la Bíblia. Encara ens queda repassar una altra posició vers l'estat dels morts, que és el purgatori. Si l'infern etern no és un concepte que ens presenta la Bíblia, o és el purgatori, hi ha una segona oportunitat després de morir? El concepte de purgatori, a diferència del vocable infern, no el trobem a la paraula de Déu. És curiós que solament ho trobem al catecisme de l'Església Catòlica. I ho trobem amb aquestes paraules. Això surt a la part 1, secció 2, capítol 3, article 12 i paràgraf 1030. Diu així: els que moren a la gràcia i l'amistat de Déu, però imperfectament purificats, encara que estan segurs de la seva salvació eterna, pateixen una purificació després de la seva mort, a fi d'obtenir la santedat necessària per entrar al goig de Déu. Aquest text que acabem de compartir ataca directament tots els textos bíblics que parlen de l'estat dels morts. I recordarem breument dos o tres d'ells. El primer, Eclesiastes 9:10, diu: tot allò que siguis capaç de fer, fes-ho segons les teves forces, perquè no hi ha obra, ni projecte, ni ciència, ni saviesa en el sepulcre on t'encamines. Tens que fer alguna cosa? Fes-ho ara, en vida, perquè en mort no ho podràs fer. Segon text, Ezequiel 18, 20 i 22. Aquest apunta en que si jo no he fet el que he tingut que fer en vida, jo no tinc cap altre que pugui fer-ho per mi. Jo no puc, per molt que ori, no canviaré la situació espiritual d'un conegut, d'un amic o d'un parent cercà que no hagi fet els seus deures. Jo no puc afegir res ni treure res del judici de Déu, que és just. Fixeu-vos com diu Ezequiel 18, 20 al 22. L'ànima que pequi, aquesta morirà. El fill no pagarà per la iniquitat del pare, ni el pare no pagarà per la iniquitat del fill. La justícia reposarà damunt del just i la impietat pesarà damunt del malvat. Tot i així, si el malvat s'aparta de tots els seus pecats que cometia i observa tots els meus manaments, complint el dret i la justícia, ben cert que viurà, no morirà, i cap dels infidelitats que hagi comès no hi seran retrets. Viurà gràcies a la justícia que ha practicat. Finalment, Hebreus 9:27, ho hem dit abans, i així com el desig dels homes és el de morir una sola vegada i després ser jutjats. El purgatori no és bíblic. Després de la mort, l'únic que ens queda és un judici. El dogma del purgatori està combinant l'infern amb la pràctica pagana de pregar pels morts. No, no, és que no té sentit. No serveix de res pregar pels morts, perquè ells tindran el judici depenent de les seves obres i depenent de la seva fe, si era honesta o no. No podem acceptar perquè, primerament, la paraula de Déu ens diu que els morts són amb la plenitud d'inconsciència,
perquè la justícia d'un ésser que ha caigut no es pot transferir a un altre, el nostre únic mitjancer és Jesucrist, no serveixen oracions fora de la intermediació que està fent Jesucrist amb la seva sang pels meus pecats quan jo l'he acceptat amb el meu personal salvador, i finalment l'únic que ens espera després de la mort és el judici final. I serem juzgats per aquelles decisions que hem pres en vida. Així és, així és. I, a veure, no, tot això és que em fa pensar en diverses coses, i una de les que estic pensant és que la nostra creença és important no solament en qui creiem, sinó a com ho creiem. Uh-huh. Perquè, clar, tots els cristians diem, no, tots creiem en Jesús i ja està, vinga, tots cap a dalt. Però poder no és tan així. Déu és una mica més exigent amb la nostra fe. Sí, els matisos són molt importants perquè sempre, des de que Jesucrist va venir al món a assenyalar-nos quina era el veritable evangeli i el pla de salvació, sempre hi ha hagut un pla paral·lel, que és el pla que intenta, d'alguna manera, suplantar el de debò. I, clar, aquest pla s'assembla molt, però amb aquestes petites diferències de l'ensenyament de Jesucrist, el que fa és mirar de tirar-ho per terra tot el pla de l'Evangeli i de salvació humana. O sigui, tenim que estar molt atents amb aquests petits matisos. De vegades pensem que no són importants. Clar que són importants, perquè hi ha una guerra espiritual en la que estem tots ficats. I l'enemic és molt poderós. Clar que si estem alineats amb Jesucrist, pues encara més poderós és el seu exèrcit, no, d'àngels, però no podem estar enganyats. I si no tenim el coneixement de la paraula de Déu, perquè no tenim l'hàbit d'anar allà a la font de la veritat i de la vida, pues ho tindrà molt més fàcil l'enemic de poder-nos colar idees errònies i falses. Permetem que torni una altra vegada amb una cosa que ja hem estat considerant, però que em sembla interessant. A vegades ens imaginem el paradís com els retrats de grans pintors, no? O de la decoració de les catedrals i les esglésies, com si tots fóssim angelets amb caps infantils i ales blanques flotant en l'escenari de sants i personatges il·lustres que habiten el cel. Llavors, la cosa és tan així o la Bíblia ens ho presenta d'una altra manera? La Bíblia, per una banda, ens diu clarament, mireu, els éssers humans que són en el cel, bíblicament, solament trobem el cas d'Enoc i d'Elias, que no van morir, que van anar cap allà directament, o els ressuscitats, com són el cas de Moisès, o els que van anar a ressuscitar, les primícies que diuen que van a ressuscitar juntament amb Jesucrist. Aquests són els que ens permet la Bíblia creure que estan a dalt del cel amb ell. Ara, una pregunta interessant que ens podríem fer, els jueus en temps de Jesucrist creien en la immortalitat de l'ànima? Si és així, un dirigent tan important com era el rei David no seria en el cel? Què penseu? Home, és un referent claríssim, no?, dels personatges amb més lideratge amb aquesta cultura jueva. Pues anem a compartir un passatge del llibre de Fets dels Apòstols, capítol 2, 29, 34 i 35, i diu així: germans, en referència amb el patriarca David, us puc dir amb tota franquesa que va morir i va ser enterrat, i que el seu sepulcre és aquí entre nosaltres fins al dia d'avui, perquè no va pujar pas al cel. En canvi, ell diu: oracle del Senyor al meu Senyor, seu a la meva dreta i espera que faci dels teus enemics el cabell dels teus peus. David va tenir una visió en la que Déu li va compartir com a Jesucrist amb un futur, el seu descendent amb un futur triomfaria sobre la mort i triomfaria sobre el pecat d'aquest món per fer justícia. Però que és interessant, perquè què diu? On està David? En el sepulcre fins al dia d'avui. I taxativament nega que David sigui en el cel. És tremendament interessant aquest passatge. Mm-hmm. Ens està parlant de la fe d'aquells jueus i d'aquella església primària cristiana. Trobem un altre passatge interessant, 1 Corintis 15, del 16 al 18, i diu: perquè si els morts no ressusciten, tampoc Crist no ha ressuscitat. I si Crist no ha ressuscitat, la vostra fe no té cap efecte i encara esteu en els vostres pecats. Per consegüent, també els morts en Crist són perduts. La paraula de Déu ens porta a reconèixer que tenim un greu problema amb el pecat i l'amor, i l'única solució, l'única,
és la victòria de Jesucrist a la creu, on va clavar els nostres pecats, tots els que ens hem penedit d'ells i hem acudit a l'únic Salvador que tenim disposat per nosaltres. Però la resurrecció és la solució al problema de la mort. No és la immortalitat de l'ànima, com diuen alguns. Aquesta no és la solució. Home, la posició, estic veient, que ens presenta la Bíblia és una bona notícia, en el sentit que els morts dormen a la terra, estan veritablement en repòs i no senten dolor ni pateixen. I això és un consol per nosaltres. Jo no puc pensar en una altra solució més bona que aquesta. Per què tenim que patir veient... Si jo un dia em porta abans que vingui el Senyor al descans, jo tinc que patir veient els meus familiars amb les dificultats d'aquest món? Quina necessitat tinc jo de passar per aquesta experiència? Aquesta experiència l'està passant el nostre Pare Celestial, l'està passant Jesucrist, l'està passant fins i tot l'Esperit Sant per nosaltres. Però nosaltres no tenim necessitat i la paraula de Déu no ho corrobora. I això que ens estàs explicant ens porta a un altre aspecte, que és la doctrina bíblica de la immortalitat condicional de l'ésser humà, en contrast amb la teoria antibíblica de la immortalitat natural de l'ànima. Sí, ja ho hem dit una mica abans, hem passat de puntetes pel damunt. L'apòstol Pau ho explica molt bé al llibre de Romans. Diu, com el pecat va entrar al món per un home, Adam, i pel pecat la mort, així per mitjà d'un sol, Jesucrist, tots els éssers humans tenen accés al do gratuït de la vida eterna. Ho comentàvem abans, és l'única solució viable al problema de la mort. Aquí Pau fa una referència inequívoca a un Adam literal que va portar el pecat i la mort en aquest món. I solament en Jesucrist tenim la solució a aquesta situació que afecta a la humanitat sencera. Ara, l'apòstol Joan afegeix també a l'epístola de Joan, capítol 5, 11 i 12, Déu ens ha donat vida eterna i aquesta vida és el seu fill. Qui té el fill té la vida i el que no té el fill de Déu no té la vida. Ell mateix va dir, jo sóc el camí, la veritat i la vida. També va dir, jo sóc la resurrecció i la vida, en Joan 11 i 25. El que creu en mi, encara que sigui mort, viurà, ressuscitarà. Aquesta és la promesa més meravellosa que hem rebut directament de Jesucrist. És per la fe a l'amor del Pare que ell ve en el món a demostrar aquell amor incondicional. I ve a estimar-nos no perquè fóssim nosaltres sants, no perquè fóssim bons, no, sinó perquè eren criatures seves. I encara en la rebel·lió en la que ens va trobar un dia, ens va demostrar l'amor incondicional morint pels nostres pecats. Amb tot això que ens estàs explicant, dedueixo que la comprensió bíblica o teològica de lo que la Bíblia ens planteja està influenciada per creences culturals o històriques o sí, culturals de diferents llocs o pobles o persones. Sí. I el greu problema també és que el món cristià s'ha distanciat moltíssim de la paraula de Déu. Des del temps de la Reforma que va haver aquest reavivament, hem tingut moments històrics molt puntuals. Nosaltres sorgim en aquells moments de començaments del segle XIX i també hi ha un gran fervor espiritual, no solament dels adventistes que ni existíem, sinó de tots els cristians fidels a Déu que buscaven l'essència de la paraula. I va ser estudiant, amb oració, pregant a Déu la direcció, que entre tots ells nosaltres ara tenim una informació molt més actualitzada al dia, de dir, ei, ara tenim la revelació que ja estava pronosticada a Apocalipsis 10 pels nostres temps, del llibre de Daniel i d'altres doctrines i ensenyances que han anat sortint. Tanmateix, malgrat tota aquesta informació i tota aquesta quantitat de dades profètiques i bíbliques, potser avui en dia ens sentim també influenciats per unes altres corrents de pensament religiosa que estan allunyades del pensament bíblic. Sempre, sempre. Com podem defensar un criteri de manera clara? No ens toca un altre que nutrir-nos de la paraula que ens portarà per camins segurs
per camins que ens donen no solament benediccions futures, sinó presents, perquè quan hi ha una coherència en el viure diari en relació amb els principis i valors de la vida del que ens la dona, això posa pau a les nostres vides. Siguin quan siguin les nostres circumstàncies, posa pau, perquè sabem que Déu és un Déu de vius i ell està viu també. I l'experiència diària amb ell ens dona una convicció claríssima de que és així. La convicció d'una relació íntima que portem diàriament amb ell. Aquesta és l'experiència que jo convidaria, no?, a tots els que ens senten, que vagin a la paraula amb oració i que fiquin a prova totes aquelles propostes que ens fa el Senyor a través de la seva paraula. Uf, avui hem tingut una estona densa, farcida de contingut que necessitem un temps per pair i assolir en el nostre enteniment. Però satisfactòria per haver descobert que la Bíblia no ens deixa sense respostes aclaridores i esperançadores. Però, amb tot i això, encara ens queda una pregunta important. Ens poden parlar els nostres morts? Podem conversar amb persones que han mort? Aquestes són preguntes que ens fan a vegades esgarrifor o alegria. Què ens diu la Bíblia? Malgrat el que hem dit fins ara, podem estar segurs que no podem parlar amb els morts? Ho esbrinarem el proper dia. I estic segur que el pastor Joan Carles té una resposta bíblica per donar-nos. Així que no us ho perdeu. Gràcies, Joan Carles. Fins la propera. Gràcies a vosaltres. Gràcies a l'Edgar i, en fi, ens veiem.